Bueno, el que sí que us volia dir és això, no? Que aquest any, evidentment, també s'inclouran els finalistes en aquest llibre i volia doncs, fer menció als finalistes perquè l'any passat hi havia 10 relats, aquest any n'hi haurà 11 perquè els dos, en la posició 10 i 11 hi ha hagut un empat i per tant hem decidit que val la pena que tots dos relats estiguin inclosos en la recopilació del llibre. Doncs va, us faig la lectura dels relats i els seus autors. Us he de dir que tot això estarà escrit a la web, perquè ara segurament no us en recordeu, però si algun dels autors està aquí com a espectador, doncs també que pugui alegrar-se'n d'estar a dintre del recull. Evidentment, els 4 guanyadors estaran dintre del llibre, lògicament. Per tant, passo als que no he anomenat encara. A dintre del llibre també estarà el relat anomenat Prejudicis, d'en Daniel, el relat Idoro, que ens l'han enviat amb el pseudònim Tsuba, el relat Àngels i Greta, de l'Alba Martínez, el relat El regal, d'en Faust Galahad, el relat Punto de fuga, que és, si no m'equivoco, sí, és l'únic relat que estarà en castellà aquest any. L'any passat em sembla que eren 2 o 3 que estaven en castellà dintre del llibre i aquest any només ha entrat aquest. El relat L'espera, d'en Adam Saylor, el relat El plaer de llegir, aquest ja l'he dit abans, com que el tenia aquí a la llista, i el relat Retroba'm, també d'en Marc Morató, un dels premiats va enviar dos relats i han quedat tots dos a dintre del llibre, així que premi doble, podríem dir.